Però és que aquí són molts. Vinga. A veure... Tu estaves profundament en acord amb el que deia Fina... No, m'agradaria comentar-li a aquesta senyora que com pot discutir sobre els interessos de Catalunya quan no s'esforça en haver conegut la llengua catalana i no parlar-la. Aleshores, li pregunto, quan porta vostè a Catalunya i no sap parlar encara la llengua catalana? Respongui-m'ho, sisplau. Quants anys porta vostè a Catalunya? I have been living in Catalonia for 34 years. Si no s'aixeca no la veiem. Si no s'aixeca no la veiem. Digui'm. ¿En qué idiomas quiere que se lo diga? No, en el que vulgui vostè. La pregunta d'aquest senyor. En castellano si quiere, va. Me conozco cinco lenguas europeas. Puedo hablar en el que quieras. És respectable. Es respetable. Respectar la llibertat individual. Lo dice la Constitución. Bé, però ara ens estem... en llengua catalana, D'acord, no? d'acord. ¿Dónde lo pone? Cadascú s'expressi la llengua que vulgui mentre ens ataquem. A veure... No vulgui aprendre el català. D'acord. Senyora Gavancho.